Ara mateix a Catalunya Ràdio, de què estàs més content d'aquest inici de temporada i quina cosa és la que cal millorar més? Bueno, estem tan amb el començament que no hem d'estar contents per res ni preocupats per res. Estem en un moment de treballar, de millorar, això sempre, però és que aquestes alçades de la temporada fer valoracions jo crec que no és massa aviat encara. Elisenda Mata, com està Mason? Bueno, és un esguinç fort el que va tindre i encara li falta. També de l'Elisenda Mata, d'aquestes tres jornades hi ha alguna cosa que et preocupi o tot és l'habitual de principi de temporada? Bueno, em preocupa que hem perdut dos, que només hem guanyat un, és el més preocupant, però el mateix que amb la primera pregunta, no? Encara és una mica aviat per fer valoracions i el que hem de fer és pensar què podem fer per millorar a nivell individual i a col·lectiu tots, no? Que és la nostra obligació. O Rodríguez dona Bages, l'Unicaja ha jugat l'Eurocup entre setmana. Ho veus com un avantatge per vosaltres que arribin amb les cames més carregades? Potser més endavant, quan la temporada estigui més avançada i en funció dels viatges que tinguin i del temps que tinguin de descans, en algun moment els pot perjudicar. En general, jugar a competició europea és positiu per a l'equip que les juga perquè té més ritme i excepte en situacions una mica excepcionals de viatges fotuts, que crec que no és el cas perquè han jugat a casa, jo crec que beneficia més que perjudica. Marc Bondé, de RAC1. Màlaga és una pista que tradicionalment no se li ha donat gens bé a l'equip, només dues victòries al segle XXI. Jugar-hi sense públic pot restar un punt de potencial amb ells? Pues no ho sé. És una situació anòmala i que evidentment pues no saben el que pot passar i com cada equip la pot gestionar, diguem, no? A nosaltres jugar sense públic molt bé no ens han anat amb aquestes dues jornades que ho hem tingut i en canvi pues fora van guanyar amb una pista que segurament ells també el fet de jugar sense públic pues segurament molta gràcia no els hi va fer als Estudiantes, però veiem els resultats, tampoc hi ha un patró, diguem, no? No sempre guanya el de fora i no sempre perd el de casa, per tant jo crec que segur que influeix amb uns equips més que amb uns altres, amb uns jugadors més que amb uns altres, amb els àrbitres també amb uns més que amb uns altres, però no crec que podem dir que sigui una situació de blanc i negre. També demà el Mundet, com es contrarresta un equip tan físic? Bé, bàsicament en físic, no? Bàsicament estar preparat, no? I saber que davant d'un equip que efectivament és dur, que té alçada i que juga en físic, pues tu tens que estar posar tot el que puguis per estar al seu nivell, perquè si no està clar que ja parteixes amb una desavantatge molt gran. Diumenge passat, Xavier Socarrats de Nació Manresa, diumenge passat vas parlar de la condició física de l'equip. Com està l'equip físicament en una setmana només hi haurà un partit i si comptes amb tots a banda del Macaí que comentaves? Bueno, home, també depèn de com va ser el partit. Hi ha partits que són més durs físicament per la proposta del rival, pel ritme de joc. També influeix pues, petites molèsties que tenen els jugadors i que, bueno, pues, que els hi fan que no puguin estar al 100%, no? I després també els minuts que vagin jugant els jugadors. Hi ha vegades pues, que per no actuacions esperades hi ha jugadors que tenen que jugar més minuts del que seria desitjable i això pues, també els fa arribar pues, amb una pitjor condició al final del partit. L'última també dels Socarrats. Sembla que l'Unicaja tindrà baixes importants. Com poden afectar les baixes? Creus que costen els dos equips? No ho sé. Espero que sigui un partit igualat i que tinguem opció de guanyar. Siguin quins siguin ells i tinguem nosaltres els jugadors que tinguem.